La neu interminable. La història comença quan a Alba Novo, la protagonista, li encomanen fer el guió per a una sèrie de por. Ella forma un grup de 5 membres per fer la tasca. David i Irene, uns amics d'Alba fanàtics del gènere terror. Ruth, una jove promesa dins del sector. I Miro, un professor de literatura aficionat als relats de por. Per a poder concentrar-se millor, van decidir anar-se'n a un hostal en la muntanya. Aquest s'anomenava La Providència. Allí es van trobar amb poca gent. Els propietaris, Damien i Sabina, que eren uns amants de la naturalesa, Abraham, un traductor irlandès, i amb Dani i Rebecca, que es dedicaven a escriure guions per a teatres. Tot anava prou bé, fins que un dia va començar a nevar i a nevar, i es quedaren aïllats. Pocs dies després, Tània, Rebecca i Damián desaparegueren de l'hostal misteriosament. Mentrestant, als guionistes no se'ls ocorria cap idea, per lo que a Ruth se li va ocórrer que cadascú fera la seva pròpia història, per a que al final les ficaren totes en comú. Però un dia, de sobte, Miro va trobar un sobre que contenia informació que els ficaria els pèls de punta als 5 membres del grup. A partir d'aquest moment, en l'hostal, res tornarà a ser normal. Aquest llibre és molt recomanable per a joves, com jo, aficionats al gènere de terror. El més interessant del llibre és que, a part de la trama principal, que és bastant original, també ens conta en detall les 4 històries que van escriure cada guionista. A més, utilitza un registre molt còmode per a llegir, el que fa que la història no es faci gens pesada. I per lo tant, a mode de conclusió, jo diria que aquest és un molt bon llibre.